Amb els anys em vaig adonar que la meva tia, la Filomena, va ser capitana de la seva vida i va ser una dona de molts amors. Va estimar mariners, músics, verdulaires i bomberes. I a mi em va ensenyar a estimar el menjar de la meva terra i em va ensenyar a no tenir por de tastar-ho tot. I em va ensenyar que el record d'un mercat et pot quedar marcat per tota la vida. Així que quan els ministrils o jo o alguns dels seus amics ens oblidem del que vam aprendre al seu costat, cridem «Filomena!» i ella torna, torna a fer-nos companyia. Filomena, tasta ulletes, que els fogons fan escalfor. Cuina amb plats, ets una experta de l'amor i el desamor. Filomena, cul d'angúnies, vas voltar més de mig món, compartint mil aventures. Oi! Entre dames i barons hi ha un refrany que diu així. Filomena, decidida, que ningú podia parar, remenava les cireres i tallava el bacallà. Era molt panxa contenta, va voler ser carn i peix, duia la pell pel mànec. I t'ho deia així mateix. Hi ha un refrany, hi ha un refrany, que diu així. Filomena, cada porc, i de senyors!